El grup Mesclat, un còctel musical dels Països Catalans, presenta el seu tercer disc, Cròniques Colonials. La recepta és rock, folk i lletres combatives. Francesc Ribera, popularment anomenat Titot, es mostra optimista amb la situació política que viu el país. Després de la seva etapa amb Brahms, escriu i recita poesia, a més de treballar simultàniament amb tres bandes. Mesclat, Dijous Paella i Ara mateix. Queden 10 discos, en queda un record, diguem, d'una fase a nivell personal, doncs, bueno, ja està, no? Diguem que no, una fase que no tornarà, que ja va estar, un dels moments més impactants, impressionants i que em porten més bons records de la meva vida, i en queda també ara mateix, no? Que és d'alguna manera el relleu, perquè el que no volíem era perpetuar-nos versionant-nos a nosaltres mateixos, no? No volíem acabar tenint 60 anys i anar a fer concerts i que la gent ens demanés que toquéssim cançons dels primers discos, no? Que és aquesta situació tan trista, no? I per tant ens volíem que si existíem en el panorama fos estrictament per lo que fèiem, no? Perquè per als discos que s'havien fet, doncs la gent pot comprar els discos, pot escoltar-los, si vol veure en directe, vam gravar un DVD molt maco. Jo quan anava a l'institut, el primer curs d'institut, me'l van posar de lectura obligada, no? Que era una cosa absolutament densa, no? Però que, bueno, m'ho vaig llegir per collons, no? Però perquè m'obligaven. I jo crec, clar, són anàlisis bastant, clar, és assaig polític, no? Era un recull de columnes que escrivia en Pedrolo. Clar, en aquell moment semblava una cosa, però jo crec que al llarg dels anys són aquestes petites coses que fan que hi hagi un solatge, no? Són això, llibres que llegeixes, cançons que sents, llocs on vas, gent que coneixes, no? Que potser no tenen una relació, no es podria parlar d'una relació directa amb com acabem sent, no? Però segur que tot això té a veure, no? Si no hi hagués hagut tot això, possiblement seríem de maneres diferents, no? Bueno, anant una mica de bòlit, però per mi, diguem que ja és la meva manera de ser, no? No sé avorrir-me, no n'he pres mai, no sé fer vacances d'aquestes que desconnectes, que hi ha gent que ho fa, jo no sé com es fa, diguem, no? Sempre estic... A mi m'agrada muntar coses, no? I la que tinc uns dies que no he de fer res, de seguida, o sigui, és el més perillós del món, perquè segur que llavors m'emmerdaré amb alguna cosa, no? I llavors, quan no he, els dies que se m'acaba la feina ja tremolo, perquè... Aviam què collons se m'acudirà, no? I tot això, clar, tants grups d'alguna manera va molt bé per poder donar sortida a totes les idees, que, perquè hi ha coses que s'adacudeixen i que amb una cosa té més sortida, amb l'altra no. Igual amb una cosa té més sortides, jo que sé, fent un llibre que no fent una cançó o fent un espectacle o... I si tens la possibilitat i la immensa sort de poder-ho fer com em passa a mi, doncs clar, és collonut, no? Perquè no has de reconvertir cap idea per fer-la anar per un cantó que no és el seu cantó natural, no? Personalment amb molt d'optimisme, perquè em sembla que estem en un moment que hem iniciat un procés que un marge de 10, 12, 15 anys les coses... No dic que segur que canviïn, però sí que si anem, o sigui, si les coses segueixen com van ara, doncs jo diria que hi ha moltes possibilitats de que d'aquí 15 anys, 12, 10, 15 anys estiguem en un marc polític diferent que el que estem ara, no? Tampoc et sabria especificar estrictament quin, no? Perquè ja dic que les coses, els esdeveniments actualment, per sort, van bastant de pressa, no? Un element dels que fa veure que s'avança molt de pressa, o que s'ha avançat molt, si més no en 20 anys, és que hi ha quatre fases de processos de canvi. Un és que al principi t'ignoren, no? Que és el que va passar durant molts anys, no existia, o sigui, els mitjans de comunicació en lloc que reconeixia que hi hagués ningú, que no hi hagués cap, o sigui, cap català volia deixar de ser espanyol, o sigui, no existia. Després, la següent fase és la ridiculització, no sé què, venga, donde vais, jugar partidos de canicas con la selección, no? Una mica tot el bal con la banderita, tal, no? La ridiculització. La tercera fase és l'atac frontal, però és que la quarta és l'acceptació. I per sort estem a la tercera fase, és la més desagradable. Home, tampoc és agradable que t'ignorin, no és agradable que t'acollonin,
però el que és més agradable és que t'ataquin frontalment, que és la fase que estem ara. Però és que la següent fase és que l'acceptació, la següent fase és posa-hi fulles, o sigui, si no t'agrada, doncs, no sé, tindràs dues feines, que és emprenyar-te i desemprenyar-te.